Ara parlarem del carrer Sant Carles, que és on jo m'he criat, on he viscut, i me feia especialment il·lusió també parlar del meu carrer. Lo que sí que parlarem primer de qui va ser Sant Carles, a qui fa referència Sant Carles. Sant Carles va ser Carles Borromeo, que era, va néixer a, bueno, ell era de Milà, i vivia en l'alta, vivia bé perquè familiars seus eren de l'alta de la Iglesia i tenien prou de poder, i de fet als 12 anys ja va ser nomenat per son tio abat. La característica principal que tenia Sant Carles era la caritat amb les més necessitats, i de fet quan va morir tota la seva herència la va donar a la gent més pobra. A Pavia sí que va crear una residència per a estudiants que amb pocs recursos econòmics, però que tenien molt bones notes acadèmiques. I anys més tard, son tio, el seu oncle, va ser elegit papa, Pio IV, i el 1563 ell va ser nomenat sacerdot, i pocs anys més tard va ser ja... el van elegir com a bisbe de Milà, que és ja quan va passar la majoria del temps allí. I què va fer ell? Com a bisbe va aprofitar molt per a lluitar contra la reforma protestant. Entonces va promoure molt la contrarreforma al Concili de Trent, i el que també va fer molt va ser construir esglésies per a fomentar un poc el tema del cristianisme, i sobretot contra la reforma, perquè sí, va fer molts tractats i moltes coses contra els protestants. I a part de construir i reformar les esglésies, quan era bisbe, el que sí que va fer també va ser crear moltes escoles també. I n'hi ha una pesta que sobre 1577 crec que era, que va ser anomenada la pesta de Sant Carles, perquè ell durant la pesta va ajudar molt a la gent, és important que poguera caure i mal i tot també, i això és el característic per això també. Què va passar? Doncs va morir, tota la gent ja va començar a venerar el dia de la seva mort, anys més tard sempre estan venerant-lo, i al final el que van fer és convertir-lo en sant per això, per tot el que havia fet durant en vida. I no res, ara per finalitzar pues parlarem un poquet del tema del carrer, que com m'he comentat és un carrer molt recent, però sí que tenim un poquet d'història, perquè com bé sabeu allí està situat el Jardilín, que el Jardilín va ser construït just després, farà uns 40 anys, no?, el que estava construït el Jardilín. Primer estava el que va fer Miguel Flix, que és el que havia comentat ella que havia anat, que està situat al carrer del Carmen, i quan va tancar aquell Jardilín en el carrer Sant Carles van construir l'altre, que jo per exemple he anat, i la majoria de gent del poble també han anat allí. Després que tenim més en aquest carrer, al final del carrer tenim el que és conegut com Grup Primero de Mayo o Grupo Solís, perquè va ser el ministre de Franco el que el va inaugurar, si no m'equivoque. Grupo Solís, és per això el nom. I clar, ara, allí està situat el Grupo Primero de Mayo, després tenim allí una paraeta que fa uns anys era un forn, tu saps? Chacho, Chacho. El Fort del Chacho, però també està, el cantó també està el de Yolanda, com li diem, que n'hi havia un forn, fa temps. Despatx. Després també tenim l'anècdota, la gent no millor, que més teniu la meva data encara ho haureu viscut, si sou un poc més majors sí que us la recordareu, que a la fàbrica aquella que n'hi ha allí va haver un incendi molt gran, i se va cremar tots els pàlets i tota la gent ahir se van cremar de plàstics i de fusta també, i clar, tot el bloc de pisos de davant se va derretir totes les finestres i tot. No sé si vos recordareu d'això. Quins anys seria? A principis dels 90, no? Perquè jo era molt xicotet. Sí, seria en Gómez. Antes. Sí, de veritat, això, fer negre. Això era antes. No, alguna anècdota més, mare? Sí, que és de tot. Tu què eres? No podem contar-ho tot. Se jugava molt així al carrer. Sí, això és el que hem comentat. Se jugava a balontiro, se jugava a tot. Fem jocs de carrera a tope. Sí, sí. I això que estava comentant, que podeu veure el carrer, pràcticament més de la meitat de les cases estan sense habitar,
com ha passat en el carrer del Carmen, en Sant Agustí potser no tant, però també se nota, i és el que està passant sobretot en aquesta zona, que és una zona que històricament no té tants anys, 50 anys, però que ha sigut, la gent va començar a viure, com ens comentàvem, que s'hi caien a viure quan se casaven. Potser tindrien 20 o com a molt 30 anys. Ell, en molts casos, ells mateixos es construïen les cases, com el cas del meu avi, del meu abuelo, que està a casa d'ací, que va ser, curiosament, va ser de les primeres del carrer, esta i esta d'ací. La primera va ser esta, que era de Germán. De Germán? Sí. I després la segona va ser la de Montañà. I quin any seria? Els anys 50, 60? 50 i poc, sí. Perquè primer se construïa la planta baixa i més abans se construïa el piso. Sí. Conforme anaven ahorrant la gent, sí, això és, pues anaven augmentant el que era això, la construcció. Això que diu ma mare és el que ha comentat també molts veïns, que m'han comentat que moltes d'aquestes cases el que feien era, en un principi, quan se casaven, començaven a construir-se la planta baixa, i a lo millor en uns anys més tard, o quan n'hi ha cases, encara no s'ha fet primer pis, de fet, però n'hi ha moltes cases que sí que feien planta baixa, i en els anys, quan ja tenien un poc més de diners i podien, ja se feien la primera planta. Què és el que ha passat? Pues lo podem observar és això, que han viscut, el matrimoni ha viscut millor tots els anys en aquesta casa, i quan ja s'han fet adults, han passat 50, 60 o 70 anys, 70 anys seria, sí, perquè és uns anys 50 la majoria d'aquestes cases, molta gent s'ha mort, però els fills ja, aquesta casa ja no ha passat als fills, han quedat deshabitades i els fills ja millor s'han comprat una casa a les afores o una residència, han anat a viure a la residència a les afores del poble. I què està passant? És una cosa que està quedant molt, molt marcada, el que és la vila, que és pràcticament totes les cases de la vila estan deshabitades, sobretot el carrer Major, però també podem observar-ho ja en carrers més nous, que no tenen tanta història i que ja en una generació ja s'ha perdut el viure en aquest carrer o restaurar-ho o ficar-se, arreglar-te un poquet i ficar-te a viure. I per això que al final també, si s'està perdent la gent, ja no n'hi ha veïns, la vida d'aquest carrer i totes les tradicions, la festa i tot, també s'està perdent en el temps. Ara mateix la tradició de la vela s'ha perdut en el carrer del Carmen, així també n'hi havia, quan jo era xicotet estaven els xiquets pel carrer Corrents, o en la mateixa placeta de l'Assumpció els xiquets també. I ara mateix, com podeu veure, a part de que és estiu, que en estiu sempre sol haver menys gent, però si vens en hivern tampoc també n'hi ha molt poca vida en el carrer. I no res, si teniu alguna curiositat, alguna anècdota que contar o alguna cosa, no res, ara que volia parlar ell. Bueno, jo asseguro que Joan sap més d'això que jo, però quan veus l'arquitectura, que realment és el 50, molt al principi del 60, aquest tipus de balcó, que és un balcó un poc pesaot, no? Després el que més indica és aquest tipus de balconets i de reixetes que queden ahí. Això és forja, clar, això vol dir que hi havia un ferrer que sabia treballar el ferro, que el calfava i que ho treballava tot a mà. Així se veu que bueno, han anat evolucionant, així la planta baixa ja s'ha transformat, ahí han aguantat la reixeta, però la porta ja és de l'any 70, molt a principi dels 80, que és quan se posava l'alumini, i bueno, ja, sí, ja, sobre, ja és modern, això ja és altra cosa. Però que són moltes èpoques les que se veuen en les cases i en els carrers. I bueno, bé, tampoc va cap puesto, però sí, és curiosa. Sí, curiosa, també el tema de l'arquitectura, sí que és veritat que al ser recent no tenim una arquitectura que diguem... Clar. És històric, eh? Sí, però al final és el que tu dius, al final se veuen les diferents èpoques, des que se va crear, que era planta baixa, després van construir el primer pis, després potser pues anem a fer una reformeta, anem a obrar... Sí, el que se solia fer després, quan ja tot el món se comprava un cotxe, és el que va passar en ma casa. En principi ahí hi havia una porta de madera, de les clàssiques. Dices, més estretetes, un poc més estreteta aquí encara, i quan ja te compraves el cotxe, pues la porteta eixa de madera la llevaves i ficaves a la porta de cotxera, t'obries el quarto que tenies ahí per ficar el cotxe. I ahí n'hi ha diversos que s'han fet això. Com ja l'història, vols treure tot això? Des de llavors, la porta, per exemple, encara que això és molt senzillet, això ja no se fa. Avui dia, una soldadura no fa cap falta i això és un problema. Això ara ja. Massa treball. Mira, jo, ha sigut, havia ficat imatges també dels anys i tot, i al final he fet la Sant Agustí.